Jo només era fer una petita cosa. He sentit una cosa que m'ha deixat molt preocupat. Una persona que es dedicava a la gestió ha dit allò de que la gràcia estava en la proximitat. Aviam, jo defineixo la continuïtat com un tema de seguir un procés, perquè potser a vegades quan parlem diem les paraules i entenem conceptes diferents. La continuïtat és si tu tens un procés que et vegi el mateix professional o el mateix metge, o que si tens un procés et vegin dintre d'una mateixa línia diferents professionals. Però la longitudinalitat, per mi, que és el que respon a el que és l'essència de la nostra professió, és la continuïtat en el temps del mateix professional. A l'informe CESPAS 2012, del qual és autor d'un capítol el doctor Herbes i la doctora Pérez, i un altre, la Bàrbara Starfield, dona evidència científica, i us el recomano, perquè és un informe gruixudíssim, però si us llegiu aquests dos capítols heu fet el cim, hi ha altres interessants, hi ha molts bons autors allà. Ho dic perquè hi ha algun altre autor que també està aquí, i és veritat. Però aquests dos capítols valen la pena, perquè et fan un recull de la bibliografia que demostra que si un metge, dintre d'un centre de salut, el veu en diversos professionals, la seva morbimortalitat augmenta. Mortalitat també, senyors? Si un metge el veu en diversos especialistes, la seva morbimortalitat augmenta. Hi ha un pacient. I això no és... Si el pacient és metge també morirà més. Però això és evidència científica i estudis que ho demostren. Els nostres gestors tenen el mal costum de no llegir aquestes coses. I llavors et diuen allò de... I ho sento perquè em sembla que ha marxat. I estic molt disgustat. Perquè diu, la gràcia està en la proximitat, i una merda. La gràcia està en la longitudinalitat. És això el que defineix. Jo, que un equip agafi un metge i una infermera i els posi a fer els domicilis de tothom, perdoneu, no teniu pacients que no sabeu molt bé si són abdom o no, que a vegades els poses i a vegades els treus, perquè és la típica persona de 97 anys que ve al centre, però que quan estan constipades d'anar a casa, perquè és evident, o que li fa mal un genoll d'anar a casa, i que dius, és abdom? Ai, mira, no ho sé. Que em diuen, mira, contem l'any passat, si hem fet més d'homes, que aquí li posem abdom, i si no, no, amb la meva infermera ve multa per això, diu, home, és que és abdom perquè si truca, que el vagin a veure a casa, dic, mira, si truca que té 97 anys, jo no li posaran cap pega, ja està, la gent no és idiota, ja ho veu. Dic, mira, si vols fem això, si té més visites a casa que aquí, el considerem abdom. I si té més visites aquí a casa, no el considerem. Altres que te'l porta la filla perquè mentre la pugui posar al cotxe, doctor, vindrem. Clar, hi ha límits. Jo de repente he de perdre aquests pacients, perquè hi ha un equip que fa això, no senyor. La longitudinalitat, perquè a més aquesta iaia té més possibilitats de morir. Clar, però és que això és el gros. I llavors, jo no sé si heu trobat a l'X, però jo dic que als gestors els cal llegir, però com el pa. Perquè, esclar, ens van dir, ara tot cita prèvia. El nostre centre es va sublevar. Es pot dir no, de tant en tant. Va venir la gerent, ens vam esbatussar com gats, perquè ho digui la Marissa, que és testimoni, perquè també va tenir part. Ens vam, rebotre com gats. I li vam dir, no ens posaràs cita prèvia al 80% de les visites. Tindràs cita prèvia màxim al 30-40% com a màxim. I l'altre, visites del dia. Sí, aquí ponen cita previa para todos para que llamen a un teléfono, no llamen al centro, y así pueden quitar administrativos y llamar a un teléfono de una compañía que debe pagar la Generalidad y no sabemos de quién es. Pero bueno, estas cosas tan monas que hacemos. Llavors, què passa? La gent té l'agenda plena. Arriba l'època de la grip i hi ha 10 persones a 38 de febre. Aviam, jo tinc uns pares que tenen la mala sort de viure en un poble gran de la província de Girona, que quan demanen al seu metge tenen 17 dies de llista d'espera. 17 dies. I el meu pare diu, mira, si no puc més, portaré la teva mare a urgències, que llavors me la criba la infermera, que a més és una excompanya meva i és una borde. Dic, no cal. Dic, ja trucaré a la teva metge que em coneixi que et faci un forat. Però esclar, això no és, són els meus pares, però no he de fer això jo. El sistema ha de funcionar per ell mateix. Tot per què? Perquè tot és cita prèvia i 3 visites del dia. Esclar, a la que tens una grip o unes diarrees, perquè clar, la visita del dia, quin és el problema? El 900 aquell no la pot donar. Només pot donar cita prèvia. Han de trucar al centre. Volem treure administratius i tenim unes centraletes, com les de la Matilde dels anuncis de la Telefònica. Clar, però és un model el que hem de demanar. Hem de demanar que ens diguin quin model volen. Perquè si volem un model basat en la primària, jo no em serveix, que la gràcia... És que m'ho he apuntat perquè he pensat, això és de nota. La gràcia està en la proximitat? No. Està en la longitudinalitat. I això vol dir una bona accessibilitat. Què vol dir que un dia veurem 40 visites i acabarem fins al monyo. També és feina nostra anar posant les coses a l'hora, perquè qui té més impacte sobre un pacient? El seu metge? O que vingui, hi hagi un metge d'urgències per als escreixos, però llavors al cap d'un temps en necessites 2 perquè cada cop tens més escreixos, perquè la gent s'ho diu, i vengo perquè tenen un mèdico de guàrdia. Dius, això no anem pa bé.
Llavors, hi ha experiències, això us diria a la província de Girona, centres que ho han acabat traient, perquè han acabat amb 3 metges d'urgències i 5 passant visita. Dius, al final s'igualaran. Clar, dius, no, és un tema de model, i jo crec que hem d'exigir als nostres gestors una mica d'evidència científica. Ells ens la demanen per posar aspirina als infartats, que estem tots d'acord, i ens demanen moltes coses basades en l'evidència, algunes més que dubtoses, però algunes coses sí. Demanem-los i nosaltres amb ells, quan ens vinguin a vendre alguna cosa, que vinguin amb els papers, no amb els papers molls, sinó amb els papers. I dir, demostra'm que això és útil. Jo crec que hem de començar a exigir per aquí. He pensat fer aquesta reflexió perquè dir, sí que podem dir que no, perquè amb les agendes ens en vam sortir, vam ser l'únic centre de tota la ciutat de Girona. Els altres els hi van aplicar la nova agenda. Ara ja n'hi ha 3 que l'han tingut que tirar enrere perquè no podien viure. Dic, bueno, mira, tu, ja s'arreglaran. Però es pot a vegades dir que no si tot l'equip està d'acord, que és el problema que a vegades hi ha. ¿No? ¿Hay algún administrativo? ¿Sí? Demasiado cerca para lo bonito que voy a decir. Claro, los administrativos son esenciales, pero esenciales demostrado con números. Son mucho mejores los administrativos de los centros de salud que los call centers. Demostrado. Porque el administrativo le llama a doña Pepita y dice, como siempre a las 6 de la tarde, y porque le ha conocido la voz. Y no, porque hoy viene mi hijo y vamos a ir a las 4 porque luego tengo que ir, que se ha muerto. ¿Se entiende? Y entonces le pasa al médico y dice, oye, y verla pronto porque es que tiene entierro. Y vamos a ver si esto nos repercute. Eso el call center, jamás. Segundo, yo propondría como gestores de casos administrativos. Los administrativos son los que tienen mayor permanencia en los centros. Y después propondría a trabajadores sociales. No, está puesto en un texto que publiqué en Gaceta Sanitaria. Tomaron conmigo contacto los... Y después a pacientes expertos. Pacientes expertos. ¿Visteis el caso tan bonito que el médico de Belo Horizonte que participó al principio dijo que tenía de gestor de caso el paciente complicado, vagabundo, drogadicto, esquizofrénico, otro que era menos esquizofrénico, menos vagabundo, menos drogadicto, pero que es el que lo puede hacer bien, mejor que ninguno de nosotros normales, entre paréntesis, porque nosotros, claro, no tenemos experiencia de estar durmiendo en la calle, él sí. Luego eso habría que cambiarlo. Yo estoy con cosas concretas. Belén, ¿quién fue Belén? Porque la apunté. Claro, nosotros estamos quedándonos también porque han dicho que nos van a invitar a cenar. Y entonces no vamos a pagar y como estamos en Cataluña, pues hay que ahorrar. Bueno, ha sacado un tema indirecto que yo creo que puede el FOCAD trabajar en él, aunque hace 20 años he trabajado mucho, que es datos mínimos básicos. Es una locura que por las redes esté circulando toda la información. Pero si esto Ángel Ruiz Tellez lo ha demostrado 1000 veces, que de toda la información solo el 5% es útil. ¿A quién beneficia toda la información circulando? Pues a los que ponen los cables y los programas y los proyectos, porque a los pacientes no. Es el 5%, eso se llama datos mínimos básicos. Segundo punto que quería también gratuito, sugerir. Se le puede sugerir a los honrados de los políticos, porque alguno hay honrado, aunque parezca mentira, que se puede poner unos indicadores muy sencillos. He apuntado concretamente, en insuficiencia cardíaca, que la maca disminuye las muertes. O sea, que los pacientes que están metidos en maca mueren menos. Terminarán muriéndose, pero menos prontos. Segundo, hipoglucemia. Los diabéticos que están metidos en maca tienen menos hipoglucemias que requieren. Tercero, disminuyen las resistencias bacterianas. Eso es facilísimo de hacer, porque el laboratorio central va mandando... Están comentando las resistencias bacterianas a no sé cuánto, pues si el MACA está bien hecho, disminuiría las resistencias bacterianas en pacientes crónicos complejos en los que se sobreemplea. Y el cuarto es que el MACA disminuirá el número de especialistas y el número de veces que ven los crónicos a los médicos, lo cual significa menos muertos, ¿se entiende? O sea, si el MACA funciona bien, pues entonces disminuye la complejidad y se ven a menos especialistas y se ven menos veces a los profesionales. Es una sugerencia gratis. Si quisiesen explotarlo por completo, estoy dispuesto a hacer una auditoría, un informe por un módico precio. Sugeriría también hacer vídeos. Habéis presentado un vídeo muy bonito. Esto mismo que estamos diciendo, Agustí, tu queja de que hay que decir no en un vídeo.
pero estructurado y ya con algo de FOCAC, diciendo, bueno, decimos no, pero proponemos no sé cuánto, eso tendría una fuerza tremenda. Lo recuerdo porque aquí es oportuno recordar Café Anlep y su vídeo. Bueno, como se diga. Y ya lo último, si quien acaba de comentar lo de los polimedicados y que viene un... Ah, muy bien. Claro, a mí yo nunca haría eso, ¿eh? Yo nunca... Quiero decir que tú puedes elegir muy bien a los pacientes que hay que registrar. Los pacientes que toman varios antipsicóticos mueren. Son muchísimos en España los que están tomando 3 y 4 antipsicóticos. Así que eso el programa automático te lo hace. Y en cuanto un paciente tome más de un antipsicótico, ese es el que hay que revisar. Da igual, solo toma 5 o 4. Ya, pero los 4 son antipsicóticos, ese se muere. Porque sí, los antipsicóticos, entre otras cosas, aumentan la mortalidad por infarto. Y aumentan la diabetes y aumentan el riesgo cardiovascular. Entonces, que hay que optimizar. Somos muy valiosos, no podemos perder el tiempo. Los pacientes se mueren cuando perdemos el tiempo. Entonces, todo lo que esté a nuestro alrededor tiene que estar optimizado exhaustivamente. Tenemos que ser cínicos en el sentido bueno del término. Por ahora no tengo ninguna sugerencia más.